Bem, gràcies. Renta bàsica universal, renta de garantia ciutadana. Entenc que algú devia modificar el consens de l'articulat aquest perquè no li agradava la renta bàsica universal i suposo que aquí ve quan hi ha una fractura i que automàticament s'ha d'agafar i aprofitar una dota de desenvolupament d'aquest reglament i això significa una miopia, una, diguem, una responsabilitat dels governants i fons. És vist, jo estic cabrejat, indignat, emprenyat, com ho vulgueu dir, com tots els ciutadans, que es tinguin que fer una iniciativa perquè es desenvolupi aquest article. A mi em preocupa que, bueno, que es digui, vull dir, hem de fer iniciativa perquè ara hi ha una situació agobiant. Quan es va marcar el que era la renta bàsica universal, es pensava ja en aquest procés, ja fa anys que es fa amb aquesta idea. I ara s'han de mobilitzar exigint el compliment i desenvolupament i ara trobar una comissió i buscar desenvolupar tot això amb els seus governs. Jo, a part de la crítica als polítics, de la crítica al propi govern català, als diferents partits que han governat, el que voldria dir, a veure, això és una situació temporal i la renta de garantia ciutadana amaga els problemes de després, perquè hi ha uns condicionants. Hi ha certes diferències entre la renta bàsica universal i la renta de garantia ciutadana. Per tant, això seria, m'imagino, un pont per després arribar a la renta bàsica universal. Volem sustentar les declaracions. Amb la mateixa línia, amb la mateixa línia, no? I què és això de la renta de garantia ciutadana? És misèria, és pobresa, és caritat. Tens una denúncia pública. Dos anys, Extremadura, se llança una mobilització immensa, una mobilització que qui ha volgut ho ha pogut veure a través de les xarxes socials i que culminarà després amb una búsqueda d'una renta bàsica allà. Vosaltres de l'ordre. Però la iniciativa de la renta bàsica a Extremadura és la culminació de dos anys de lluita al carrer. I qui no ho diu, o és de Torrés, ho enganya. Des de l'estiu passat i des d'abans, hi ha els campaments de la dignitat a Extremadura. Hi ha marxes per tot el país. Els companys que llencen això a Extremadura han provocat una crisi al Parlament d'Extremadura. I han provocat una divisió en el sí d'Izquierda Unida i dels altres que estan apoyant al Parlament. No munteu la casa per la taulada. Organitzeu-vos per la base. Organitzem gent, activem 50.000, diguem, reunions, debats, el que sigui, expliquem a la gent i després apareixerà d'una manera natural un suport a una renta tal. I mirar com és allà, connexió creta també, jo crec, que això no és un que és un oportunisme polític. De clar, s'ha de dir alguna cosa, és una suposta esquerra que parla. Quan a nivell de l'estat espanyol hi ha mogudes, recordeu el que va passar l'any passat a Andalusia, recordeu el que va passar a les marxes que hi ha en aquest moment, per Castella, per Extremadura. I què fem des d'aquí? Què fem? Ah, sí, la independència. Està bé, sí, la independència. Ara parlo de Catalunya Nova, no? I els nostres com hi ha germans, perquè són germans. En el camp del treball, són treballadors, els deixem allà. Perquè això és independència. O, tinguéssim independència, quan tinguem independència, tindrem una mala vida, veïns. Quantos xinos. Quantos xinos. Sí, resulta,
denúncia de agressió perquè no té compte, perquè no té parada, i fem el favor de connectar-nos amb tot el resto d'Espanya. Volem o no volem de l'independència? Volem o no volem de l'independència? Que això ho puc dir un nom de l'any, en funció de la seva manera de pensar. Però jo m'assento molt més identificats als que avui, que estan avui, aquesta setmana, estan fent unes marxes per Extremadura, parant-se davant de les alcaldies, a cada poble que arriben fent reunió, que no ho faran amb aquesta gent de la plataforma de la independència i tal, que bàsicament és un sector que hi ha una part molt dominant, que és la policia que està davant de la gent. Em sento més identificat amb ells que no amb aquestes. Jo crec que és una mà que estem a les joves. Des d'aquí, des de les joves, no sé? Sí? Sí, sí, ara que està allà. Perquè per això vaig contestar. La Comissió Promotora de la Renda Garantida Ciutadana, de fet, no està parlant. No està parlant, hi ha gent independentista i gent que no ho és. Hi ha gent que no està gens d'acord amb la independència, per tant, no és una plataforma independentista. Jo soc independentista, socialista, internacionalista, però soc jo, que no porta. La resta de la majoria que parlo com a independentista, internacionalista i socialista, en nom de la promoció i de la Comissió Promotora, és una altra cosa. I en tot cas, jo això ho defensaré en un altre àmbit, si vols, després ho discutim personalment. La Comissió Promotora està composada de persones, que algunes són d'algun tipus d'organitzacions, són d'altres, hi ha moltíssimes persones de l'Assemblea de Durats, per exemple, i per tant no s'ha muntat des de dalt. La Comissió Promotora per una renda garantida ciutadana és precisament muntada des de la base. Des de la base, que a més ja portem més de 50 anys de renda de Catalunya, cada dia, per exemple, ahir n'hi havia dos, fa dos dies n'hi havia tres, estem fent moltíssims actes de pedagogia i precisament donem, el primer que fem és una proposta que ningú havia desenvolupat a l'Estatut, convertir-la en proposició de llei i intentar precisament en un espai de participació ampli com una iniciativa legislativa popular anar-hi sortida. I a partir d'aquí fem pedagogia i a més ho fem tots units, però per què no ho fem a nivell espanyol, com no ho han fet els extremenys? Perquè el nostre Estatut ens dona cabuda a la Constitució espanyola. Per tant, ho hem emmarcat a nivell legislatiu, que és una proposta legislativa. No és una proposta social únicament, és una proposta legislativa. Ho hem emmarcat, que ho he dit, no és una proposta revolucionària, és una proposta emmarcada en l'actual marc legislatiu. I és allà on hem desenvolupat. D'altres hauríem pogut fer una cosa, evidentment, renda bàsica. Jo soc membre de xarxa renda bàsica des de fa molts anys. De fet, un senyor d'aquesta casa, que va ser diputat fa molts anys, el Sergi López Bulla, i jo mateixa, des del Parlament de Catalunya, vam defensar precisament la necessitat d'impulsar una renda bàsica. Ens hem quedat sols. No ell i jo, que també, però si no els nostres grups parlamentaris. I jo crec que també érem de dos grups parlamentaris diferents perquè la voluntat era no fer partidisme amb una proposta així, sinó fer precisament el màxim de suma. En aquell moment governava els que governen ara i vam perdre estrepitosament la proposta. Però va ser el primer Parlament del món on es va parlar d'això. Va ser el primer Parlament del món on es va debatir la proposta. I va ser el primer Parlament del món que d'alguna manera es va afegir a la proposta que feia la societat civil, igual que la renda garantida. És veritat, jo no seré qui defensi una contra l'altra, perquè jo crec que precisament la renda garantida ha de ser un pas, no és una proposta miserable, la proposta miserable és el que hi ha ara, una renda mínima d'inserció que a més fa 25 anys que es va pactar, que és per l'inserció laboral, que en lloc s'insertarà la gent laboralment actualment i que rebi renda ni que no en rebi, perquè no hi ha mercat laboral per inserir-se, i que a més és una renda, una prestació cada vegada social cada vegada més retallada. Per tant, de fet seria una millora d'aquestes condicions. Estem anant cap a una universalitat de dret,
dels individus, de les persones, però anem a un any de condicionats. I per tant, per mi, la renda garantida seria, per mi, millor promotora que tothom. No tothom estem d'acord amb aquest tema. Hi ha gent que la renda garantida ciutadana ja li és suficient, hi ha gent que pensa que és un gran pas endavant, jo penso que és un gran pas endavant, però per mi és un gran pas endavant intermedi cap a una renda bàsica universal, que ens doni a totes les persones. No? I aquí, d'alguna manera, a vegades es planteja el tema del dret al treball i el tema del valor del treball. Perquè amb una renda bàsica universal, el valor del treball perd valor. Jo crec que no, es dona un altre valor. Perquè, clar, hi ha tots aquells treballs invisibles, no? Evidentment, els treballs de cura i atenció a les persones, però també el treball voluntari, que porta un ateneu, que porta l'organització d'una associació, de contactes socials a l'entorn de diferents associacions, és a dir, hi ha moltíssima gent que està fent treball de forma voluntària, de vegades fora del seu horari laboral, de vegades perquè no té un treball, diguem, en el mercat, no? Doncs, i tot això té valor, certament, té valor. Si tot això ho comptabilitzéssim, el valor econòmic del treball voluntari, del treball de les persones, allò, aquell treball que no es visibilitza, el tema del producte interior seria descompensadíssim. No? I per tant, el tema del valor del treball, jo crec que no es desvirtua, al contrari, es dona valor. I el que dona el que posem sobre la taula és el dret a la dignitat. És a dir, i jo penso que a més, amb l'objectiu, ja no d'una renda garantida, que és una cosa que jo diria que és una renda bàsica, el que facilitaria precisament és una relació socials i laborals diferents, perquè clar, si tu tens una renda garantida, una renda bàsica que fos, per exemple, de 664 euros, posem la mateixa quantia, per sort dret de ser en aquest món, per sort fet de ser en aquest món, és evident que tu et planteges de forma diferent l'accés al treball. S'haurien de dignificar els salaris, s'haurien de dignificar les condicions, s'haurien de dignificar... Que ho cobraria tothom i que ho cobraria jo, ho cobraria... Estava buscant els contenidors i ho cobraria el feiner? Sí, però bueno, aquí hem de pensar també que no és una proposta en el CUIC, sinó que s'ha de revisar tot el sistema positiu, etcètera, etcètera. Per tant, jo crec que per anar cap a la renda bàsica sí que hi ha un canvi de sistema important, que sí que el comporta un canvi bastant més revolucionari que la renda garantida. La renda garantida, la proposta, ja l'he explicat breument, però la proposta sobre la taula és que hi ha unes lleis que ens permeten desenvolupar aquesta proposta. I aquesta proposta és el que ens permet ara mateix, allò, quan una acció pal·liativa en una situació molt preocupant. No hauria d'haver sigut, d'acord, fa dos anys, o fa quatre, o fa deu. Perquè és a dir, el que estem recollint ara són els fets de fa molts anys. Però que és, si ara es posa s'ha posat en marxa, més a més, la gent que hem pensat que calia actuar, la gent que hem pensat que, més a més, teníem totes les eines de l'abast per fer-ho, i en el marc legislatiu que podíem fer-ho, que és el que ara mateix ens és el propi. Sobre el tema del que m'agradaria, el temps ens ho permet ampliar una mica el tema de la T comú i cosa pública. Entenc, com a sanitat pública, no tot el T comú ha de ser públic, però sí em sembla que ens estan apel·latant el sentit de T comú que tenen les coses públiques. M'agradaria una mica si es pot comentar això. Jo voldria parlar de la renda bàsica, més que de la renda bàsica, de la IRP. Jo soc el portaveu de la plataforma d'afectats per la biblioteca de Banyes, al camp, i vaig tenir
diferència, fas tindre una diferència notable amb els diners membres, que no estarà d'acord amb la idea de que és la possibilitat. I no està decidit, jo estava d'acord precisament perquè vaig treballar. No estava d'acord perquè considerava com després s'ha demostrat que no servia per res. I que la sensació de futilitat que tenien les persones que venien a firmar, que van ser moltíssimes, s'agradaria molt després de veure els resultats que es van aconseguir. Ara mateix hi rebut la vostra proposta i també treballaré amb ella, però continuo tenint la mateixa sensació de futilitat. Continuo tenint la mateixa sensació de que la gent cada vegada està més mutilada. No per fer que jo no estigui d'acord amb la renda bàsica o la renda garantida, no, sinó perquè no estan en absolut convençuts de que el seu esforç mínim es pot defirmar serveixi absolutament per res. I si cada vegada augmentem aquesta sensació, estem aconseguint que els propis moviments socials acabin sent comparats amb els propis partits polítics. És a dir, proposem coses que després no serveixen. I això és propi dels partits, no dels moviments socials. Estic convençut que hi ha accions que són molt més entenedores per part de la població, de la seva ciutadania. Com per exemple el fet de votar un paquet d'arròs, que no serà tan eficaç a nivell polític, però sí a nivell... I la gent sap el que val això, sap el que val el seu esforç. En l'esforç de firmar, sincerament, penso que la gent, i jo mateix, considerem que no seria absolutament per res, per tot el que serà. Hi ha aquestes paraules, a part de tenir una, i després n'hi haurà una altra. Hi ha dues més. Això és el que contestem a aquestes coses sobre el tabú? Hola, bueno. Jo volia preguntar si és millor. Jo trobo molt bé la concepte de la renta bàsica garantida i inclús l'universal. Però si heu presentat al Parlament ja fa temps, de quina forma es finançaria això? Jo entenc que sí que sempre podria anar molt bé, però també entenc que si són tants de diners que han de sortir en un principi amb persones fora de la... sense treball en aquells moments, imagino que serien una quantitat de calés importants que haurien de sortir de les butxaques dels que treballen en l'àmbit del món. En aquest moment, la descompensació que hi ha entre els ingressos i les sortides, veient les retallades que tenim continuament en l'àmbit de sanitat, comunitat, educació, trobo, repeteixo, m'agradaria molt que hagués fet efectivament per moltes persones, però trobo difícil. Ho trobo difícil de poder portar-lo a la realitat, no? O sigui, sembla que sigui una utopia de que tot ens agrada, però clar, si tenim una fórmula o existeix una fórmula per poder finançar això i portar-lo a la realitat, no? I després, per qualsevol dels dos professors, des de la renta bàsica diuen que motivaria i que es deixaria o sigui que s'acabaria, es podria acabar teòricament amb el treball precari. Veiem que som molt mediterrans i tenim una certa cultura de l'engany, ens agrada, no? És una mica així. Vols dir, què penseu vosaltres si nosaltres com a nivell cultural seríem capaços d'acceptar de poder tirar endavant i multiplicar el nostre esforç després de tenir l'acceptació de rebre una renda garantida que de fet en altres països nòrdics ja existeix, a Dinamarca ja existeix. O sigui, penso que hi ha una experiència vàlida. Res més. Estic d'acord amb el que ha dit el Vicent, que tenim un segon, que és un amic,
Sobre el tema d'això, del bé comú o públic, jo crec que tenim un problema de, en els darrers 30 anys, no? que ens va, d'alguna manera la societat es va desmobilitzar en relació al bé públic. Es va pensar que, no, que havíem ja aconseguit el que no volíem, que havia estat lluitant durant molt temps per al franquisme i, per tant, en aquell moment la nostra capacitat de mobilització, d'implicació, de sentir, de conflicte, de la nostra va deixar de ser-ho i es va convertir en un element de caràcter polític o tècnic, burocràtic, diguem-ne. No? És a dir, doncs, portàvem cada cert temps, i jo ho feia d'una manera, ho feia d'una altra, hi havia un conjunt de servidors públics que gestionaven els serveis públics i nosaltres vam convertir una mica en clients, diguem-ne, no, d'aquest sistema. Jo crec que això, en el moment en què ho hem començat a mostrar que es posa en perill la qüestió, hem començat a donar tota la dificultat que tenia. I per tant hi ha un sentit d'implicació més gran. Jo crec que ha sigut molt interessant tenir el moviment de les marees, no? Perquè és un moviment que no és estrictament dels que treballen en el sector educatiu, dels que treballen en el sector sanitari, sinó que intenta incorporar els treballadors del sector educatiu, els treballadors del sector sanitari, però també els usuaris, les persones que hi estan implicades, el territori, que volen defensar aquell cap, o una sèrie de línies educatives. I això em sembla que és un canvi important, no? Perquè comença a no relacionar només allò públic amb una estructura també, diguem-ne, típica de que doncs, són els que manen, els que hi treballen, i hi ha relacions d'empresari i treballador i de sindical, sinó que va més enllà. Jo crec que això ens pot, ens hauria, per exemple, jo crec que Amèrica Llatina, en aquest sentit, després de l'experiència que va tenir la crisi famosa del 2001 i de l'aplicació al consens de Washington, l'aplicació també de les polítiques neoliberals, han recuperat el paper de l'Estat de manera molt important, no? Bolívia, Ecuador, Venezuela, Argentina, etc., Brasil, però l'han recuperat, no? Sense perdre la capacitat de mobilització social, és a dir, l'Estat no és només el que gestiona tot, sinó que, d'alguna manera, si no hi ha aquesta capacitat de conflicte i de mobilització, l'estructura, diguem-ne, de defensa del món públic s'erosiona perquè es converteix en un element professional, dels professionals. Crec que ara estem davant del repte de recuperar, no?, aquesta mirada, per això deia, que el públic que vagi més enllà de l'institucional, no? Que intenti posar de relleu que bona part depèn de nosaltres, els que, no depèn amb aquells que els hi hem delegat les coses, no? Això també depèn de nosaltres. Però, evidentment, hi ha un missatge liberal també aquí darrere, que el senyor Cameron, a la Gran Bretanya, i també ser de la Big Society, no? La idea que tots, no? I també ens ho diuen alguns dirigents propers, que entre tots ho farem tot, que ens hem de posar més, perquè no ens sentirem sinó així, no? Però crec que l'important és polititzar aquest debat, no? I per tant, entendre que si ens hi podem tots, i tots defensem el col·lectiu, no serà a costa de que segueixin manant de la mateixa manera ni els mateixos. Serà sobre la base de la distribució de poder, doncs, perquè si són bons, jo què sé, ara em recordo un cas d'un institut de secundària de Bages, que aquest estiu passat, quan van demanar una subvenció per arreglar, per pintar les parets que estaven ben cascades, rotudes i quatre coses que tenien que arreglar, demanar una subvenció a la Generalitat, des de l'AMPA i des del servei del Consell Escolar, i els van dir que no, que no hi havia diners. Llavors ells van decidir arreglar-ho ells. No? O sigui, van comprar els pocs de pintura, llavors l'AMPA, més els propers, uns quants estudiants, van posar un parell de 15 dies, es van posar a arreglar allò i tal. Llavors la discussió que van tenir d'ell va ser els dits, ara ho han fotut malament això, no? Perquè ara estem fent allò que havia de fer la Generalitat, ho estem fent nosaltres, per tant, els estem desresponsabilitzant, i ara diran, veu com aquells que ja no demaneu tant, i veu com aquells que no demanen impulsió per exemple.
Però clar, jo no recordo parlar amb ells, clar, i dic, però clar, si sou bons per pintar parets, també sou bons per pintar parets. Què passa amb l'aula d'ordinadors de l'institut? Ho podem obrir pel conjunt de la comunitat, no? I què passa amb els pàtics de l'escola? Els podem fer servir? És a dir, recordes, si sou bons per pintar parets, també sou bons per decidir, llavors, a l'hora d'anar al Consell Escolar, què es fa? És a dir, no? Només sou bons per pintar parets, però seguim decidint només des de la via vostra. Ah, no. Si sou bons per pintar parets, també són bons per decidir. Llavors, jo crec que aquest és un punt important. És a dir, ens hauríem de començar a pensar en aquest tipus d'elements, no? D'entendre que amb més responsabilitat col·lectiva, més la distribució de poders i més capacitat de control, també. I no aquesta lògica negativa de que farà 4 anys i ens arreglaran i... Jo ja pago impostos, però si no, però més de... No sé, que passin coses, no? Perquè hi ha gent que aconsegueix moltes coses i, a més, no paga impostos. De la IRP. Sí, de fet, sí, Joan m'ha explicat coses que crec que eren resposta. Perquè, aviam, de fet, una iniciativa legislativa popular, una associació no formal, que es diu així, de persones lliures que s'uneixen o ens unim i posem una proposta, en aquest cas. No? I això està d'acord o no, té que llegir que no, recull signatures o està d'allà i fer el discurs, no sé, és a dir, hi ha moltíssimes maneres de participar i de donar sortida. I jo crec, ja ho he dit abans, que la iniciativa legislativa popular és dels pocs forats que hi ha realment participatius en el model de democràcia que tenim ara. I que en tot cas, per què no surten endavant o per què són experiències frustrants? Jo crec que no únicament. És a dir, jo crec que són experiències que ens enriqueixen molt com a persones, que et permeten fer pedagogia i, en verdad, és a dir, explicar a la gent que es va fer un educar-ho, que en el cas de la ciutat hipotecària, per exemple, ha permès que gent que possiblement s'havia pensat que mai a la vida es mobilitzaria i que es trobava en una situació o similar, o tenia gent al voltant que estava en situació similar, s'ha mobilitzat. Això ha permès construir xarxes, però jo crec que ja se sabia que allò no ho respectaria. Jo ho sabia que no ho respectaria. Però el que estàs posant sobre la taula no és la inutilitat de la participació ciutadana, sinó la necessitat de regeneració democràtica i d'aprofundiment democràtic i que s'escolti la gent i de la, diguem, la futilitat no està en la participació, sinó està en les institucions temporades del mercat. Les institucions que tenen unes normes que no permeten, o sigui, un cop entres, un cop has entrat la proposta, un cop has aconseguit les signatures, decideixen quan va a tràmit, i la poden tenir alguna d'habitatge, una IRP d'habitatge de 5 anys, que està en algun calaix del Parlament, i es van aconseguir les signatures, es va fer tot. És a dir, el que pots demostrar precisament amb una iniciativa ciutadana, o sigui IRP, o sigui les marees, és que això serveix per crear diguem, informació, per fer-te visible, per crear alternatives i, a més, denunciar que no tenim prou. I el que és evident és que les institucions polítiques existents ara, públiques, no ens estan seguint. Les que ens han de donar resposta a allò públic, comú, diem, no ens estan seguint precisament perquè ens estan limitant molt. I possiblement són institucions limitades, però doncs demostrem que la guanyem, perfecte, que no. Aviam, el problema no és de la proposta, deies, el problema no és la proposta. El problema tampoc és la participació ciutadana, perquè si ningú es mou, ningú fa res. És a dir, la Maria Groga, per què ha servit? No? Perquè així tothom, per interpretar. Ha servit perquè no n'hi hagi retallades, mira, és un dubtari. Jo tinc dos fills a l'escola pública. I si el que és, ara, per què ha servit? Doncs
per crear consciència, perquè tothom hi parli, perquè a l'escola tothom el dimecres anem amb el samarret i dius què, per crear xarxa, per crear estat d'opinió, perquè la gent opini i no, ah, hi ha dos opinadors menys, una marronada, no? I, doncs, bueno, ha servit per això també, això serveix, perquè això crea un estat d'opinió, precisament, que afavoreix l'aprofundiment democràtic. Una altra cosa és, diuran que no, hosti, ja ho sabem, que ni el dret de decidir, ni el propi cos, ni el dret de determinació, ni el dret de res. I amb el que arribis allà on has d'arribar al Ministeri de no sé què, allà ja saps com quina porta et trobes, i abans de sortir, jo què sé, de casa, m'entens? És a dir, el dia que tu provoques una protesta i aquesta protesta la segueixes i a més provoques una alternativa o crees una alternativa, tu ja saps que el noi el tens, és una frase molt clar, no hi el tinc, a vol dir si vol i no, no tinc cap. És això, les iniciatives legislatives populars, però això si ningú fes res, no ho faríem. De què hi ha altres propostes? Una cosa no treu l'altra, és a dir, en el mateix d'allò de la iniciativa legislativa popular hi ha gent que pensa diferent i que té formes d'actuar diferent i escolta, doncs es tracta de sumar. És a dir, és que si no ningú treu cap proposta, si ningú suma, si ningú proposa construir una xarxa, la xarxa no es pot sol. Jo crec que és el que ens ha passat, exactament. Mentre vivíem en la comunitat, prometre que hi havia molta gent que no vivia en la comunitat, perquè tenies això, perquè és un planetel de plasma, o si no, una pantalla plana, i no sé què, i demanava un crèdit i el banc t'ho donava, i jo us podia arribar a la fundació. Mentre això està possible, i tu podies no pagar la hipoteca i tenir un salari final de l'any, etcètera, la gent ha protestat menys. Què ha passat? Doncs que, clar, les crisis han provocat també això. Es tracta de, precisament, aprofitar-ho per aprofundir i que la gent se senti partícip i que no, quan hi hagi, ah, mira, ara ja tornem a estar bé, ja tornem a tornar per la salari, ja l'alegro, el tret que jo quedo, no, no, escolta, serveix precisament per crear solidaritat, per crear un altre tipus de riquesa que no té més autonòmic. I el tema del finançament, dèiem, la majoria de lleis que entren al Parlament, no per l'INP, ni per les parets, ni els sindicats, ni per l'estat govern, tenen un procés que és, entre altres coses, han de votar una memòria econòmica. La majoria de vegades no hi ha una memòria econòmica al darrere, hi ha moltes lleis que s'aproven al Parlament, pels propis grups parlamentaris o grups de govern, que no hi ha pressupost. Per tant, entenc que el que hem de fer nosaltres és implementar, tirar endavant la IEP, dedicar-nos al Parlament. El Parlament ha dit, d'acord, no hi ha cap impediment perquè ens demaneu que la tramitem, però ens heu de aconseguir 50 signatures. Nosaltres ara estem intentant aconseguir 50 signatures. No tenim cap responsabilitat, o sigui, la responsabilitat no és nostra, de qui gestiu, però, tot i així, en xarxa de renda bàsica hi ha Jordi Carols, que és catedràtic d'Economia de la Universitat de Barcelona, que a la Comissió Promotora ens ha ajudat a mesurar quant costaria això. Això costaria uns 3 milions d'euros, però diem que és molt més difícil calcular aquesta renda de garantia que no per la renda bàsica. La renda bàsica la paga tothom, és fàcil de calcular. Hi ha molts condicionants i és possible que sigui més o menys, però també és veritat que el que ha fet precisament amb aquesta mesura també hi ha una proposta de com de tot es finançaria. És a dir, nosaltres també portem la proposta de finançament. I el que es demostra és que, a més, això és possible. Perquè sí que surten, també, i a més, no són 3 milions d'euros cada mes, sinó que és al cap de l'any. I aquí l'economia es mou, la gent paga impostos, la gent fa. És a dir, estem parlant de que, a més, per una retalla, és per provoca que menys es mogui l'altre. Si l'altre no es mou, és impossible. Crec que s'ha explicat aquí. És a dir, tal com es mou el diners, que no ens està servint per sortir d'en lloc. I llavors nosaltres provoquem alternatives. I a més, aquesta alternativa sobre la qual no tenim responsabilitat de gestió i tenim responsabilitat, diem, de proposta econòmica, la tenim, que a més ha
no sé si la podeu trobar al web, no sé si la penjat ja, però bé, ha d'estar a punt, i surten una publicació que he fet que presentarem en els propers dies sobre la proposta de renda. És a dir, es pot fer. També hi ha alternatives en aquest sentit i es pot finançar. L'altra cosa és que allò que prioritzes. Prioritzes la gent o prioritzes una altra cosa? Solament, de forma molt greu, el continuisme davant de les dificultats de les iniciatives legislatives populars. L'any 1994 va entrar en vigor la llei de precarietat de treball temporal. La percepció econòmica que rebien algunes persones, el jurídic, podia ser inferior a un 30% a les persones contractades directament per l'empresa. L'any 1999, un grup de joves, una organització sindical, aquestes, perquè segur que també hi va participar, alguns van posar en marxa, van tenir la idea, perquè els afectàvem directament, de posar en marxa una iniciativa recollida, per posar en marxa una iniciativa legislativa popular per garantir que la remuneració econòmica que poguessin percebre les persones treballadores, tractades per la PG, posar a disposició de l'empresa usuària fos la mateixa, perquè no es pot poder, però la mateixa que les persones connectades directament. Això va succeir amb la Catalunya. Catalunya es va aprovar, òbviament, al Parlament de l'Estat i amb independència de les circumstàncies, com es va tramitar, però poc després, no recordo exactament la data, però es va modificar un article de la Catalunya de l'Estat, que diu ara que el salari que es percep ha de ser el que percep el treballador de l'organització usuària. Això explicat per... explicat simplement sense saber el que darrere sembla el més normal, el més lloc, és a dir, una persona com diu un mateix total que ve la mateixa feina. Però això no és així. No és així. I creu la seva raó, té la seva raó de ser bàsicament una iniciativa legislativa popular. I sobre la qüestió, perquè sobre la qüestió que t'ha deixat és la protesta econòmica sense tenir els condicionaments econòmics que tenen d'altres persones que han participat en l'iniciativa o que han participat, sí que és cert que generaria un debat que ja fa molts anys, una reorganització de les prestacions socials segurament afectaria positivament a la reducció de la despesa social, a la prestació de desocupació, segurament milloraria les condicions de treball de moltes persones, sabent quina és la realitat actual de la treball, ja fa 20 anys que hem treballat en les eleccions, i en tot cas necessitaria de ser, també necessitaria certament un cert consens a la societat, perquè no el tenim, no el tenim en tota la societat, va dir que sí, però no el tenim sobre les avantatges que ja fet, que són moltes, per garantir que una persona pugui viure dignament. Acabo. No qüestionem mai que un alt càrrec d'una entitat financera pugui cobrar no sé per quin motiu una determinada prestació econòmica. No qüestionem mai, no sé per quin motiu, un determinat esportista pugui comprar una quantitat que supera de 2 milions que els estem parlant. No qüestionem. No qüestionem. La societat no, no ens ho qüestionem. Però si ens qüestionem que una persona pugui comprar una quantitat determinada per trobar-se en una determinada situació, no crec que s'hauria de deixar clar. I aquesta és la reflexió que es feia en el seu moment, en el és a dir, certament, si hi ha recursos, el treball de ser recursos. També entenem, probablement, que aquest debat de la renda hauria de tenir ara en consideració de que hi ha la nova situació econòmica internacional i la nova realitat econòmica, la poc política internacional, sinó la mateixa que en el seu moment també ho s'ha implicat, s'ha implicat en aquesta iniciativa, que és sempre matar el nostre món, però en general, més per un món, que era necessitat de tenir un segon món, un tercer món, després d'haver vist el que va succeir ahir amb el Mario de Terminal, aquesta és una altra cosa. Hi ha alguna cosa sobre això que hi ha d'aquests mitjans? Sí, moltes gràcies per la presentació.